Jo crec que tot això va començar quan es va voler posar el menjar de proximitat, amb intenció de treballar amb els ramaders de la zona. Vull dir, aviam, amb la gent de la zona, no anar a buscar la carn a Can Pixa i ajudar un altre. El normal és que ens ajudem entre la gent de la zona. La granja Cal Calçot és una granja on produïm vedelles ecològiques amb el sistema de cria i engreix ecològic i llavors vam muntar un obrador càrnic per acabar tancant el cercle i acabar venent el producte que nosaltres produïm, que en aquest cas és la carn. I llavors buscant una mica això, els valors del benestar animal, de l'estima per la terra i intentar fer un producte de qualitat en una zona com la que estem, que és la Cerdanya. Tinc molta estima a la terra i en els animals, m'agraden molt els animals, sobretot les vaques, i el gran repte és poder viure aquí a la comarca fent una feina que t'apassiona i que t'agrada. Comencem pels prats, respectant tots els treballs que fem en els prats, seguint tot el codi de bones pràctiques agràries, sense erosionar els sòls, sense tirar pesticides ni cap tipus de producte químic ni adob. I després, respecte als animals, ells fan una rotació dintre de l'explotació, van de finca en finca i ara a l'estiu els pugem a dalt al comunal, el que és el parc natural del Cadí Moixeró, i mentre ells estan allà, mentre les mares estan allà, aprofitem per recollir l'herba que ens servirà per aliment després durant l'hivern. Sí, parlem de qualitat quan diem que la carn t'arriba a 5 minuts d'on tenen l'obrador. I l'altra és que t'arriba congelada perquè ve d'un altre país, ha fet una mà de quilòmetres, abans no t'arriba aquí. A més, això que els ramaders cada cop ho tenen més difícil, tenen més exigències i ho tenen complicat per guanyar-se la vida. Vull dir, aviam, crec que si no ens ajudem ja podem plegar. Nosaltres ens hem trobat amb que havíem de competir amb carn d'exportació que entrava de fora i ens trobàvem que la carn que nosaltres oferíem i el preu que nosaltres l'oferíem era més car que un filet que venia d'Argentina amb 400.000 quilòmetres a l'esquena o 14.000 quilòmetres a l'esquena, i és el que no acabàvem d'entendre, de dir com pot ser que aquesta carn venint de tan lluny es pugui oferir a un preu millor. Què millor que els clients que ens paren al quilòmetre i venen a visitar la nostra comarca, la Cerdanya, s'emportin un bon sabor de boca dels nostres productes i de la nostra gastronomia.